En aquest ben dit parlarem de certs calcs de l'anglès, sobretot en la construcció de frases. En un altre ben dit que et convidem a veure, ja hem parlat dels anglicismes sintàctics, o sigui, les construccions impròpiament formulades per influència de l'anglès, malgrat que totes les paraules, preses una a una, siguen correctes. Ara en comentarem més casos. Un d'aquests anglicismes sintàctics és l'eliminació del pronom reflexiu en certs verbs com correlacionar i col·lapsar, calcant que l'anglès no els usa en construccions com ara el fracàs escolar sovint correlaciona amb la renda familiar. L'any 2001, el sistema bancari argentí va col·lapsar. En tals condicions extremes, el cor col·lapsa. Igual que diem un fet A és relacionat amb un fet B, si el lligam és en sentit doble, cal dir també que A es correlaciona amb B amb el pronom és i, per tant, direm el fracàs escolar sovint es correlaciona amb la renda familiar i, per la seva banda, col·lapsar es comporta com els seus sinònims enfonsar, afonar o desplomar. De manera que, igual que diem que el sistema s'afona o es desploma, direm l'any 2001 el sistema bancari argentí es va col·lapsar. En tals condicions extremes, el cor es col·lapsa. Un altre cas d'anglicisme sintàctic és l'ús abusiu de la veu passiva. Encara que és correcta, la forma passiva de l'oració, habitual en l'anglès, no sol ser la més freqüent ni la que sona més natural en la nostra llengua, fora de casos formals molt determinats. Per això no solem dir espontàniament les entrades són venudes ací, ni el francès és parlat en molts països africans, sinó les entrades es venen ací o el francès es parla en molts països africans. I així és també més natural dir s'han eliminat 3 de les 5 propietats del fàrmac, més que no han sigut eliminades 3 de les 5 propietats del fàrmac. Igualment, preferim si cal, es poden administrar 2 tractaments alhora, a la frase en passiva correcta però més poc natural. Si cal, poden ser administrats 2 tractaments alhora. Ben dit, utilitzarem el pronom reflexiu en verbs com correlacionar-se o col·lapsar-se. Això es correlaciona amb allò. El sistema bancari es va col·lapsar. I preferirem les construccions amb pronoms reflexius del tipus. Es poden administrar 2 tractaments alhora i les entrades es venen ací. A les oracions passives poden ser administrats 2 tractaments alhora i les entrades són venudes ací.